5 de la matinada, no esperava que acabarem pels carrers de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada. Camals mullats. Pues un somni, perquè realment sempre hem volgut eixir fora del territori i veure la resposta de la gent a les cançons, perquè el fan tindre una visió més global de l'espectacle. Com que la gent ja es coneix les cançons al País Valencià, quan eixes fora és com que a nosaltres ens dona una visió més primitiva, per dir-ho d'alguna manera, saps? Més general. I per mi això és positiu, perquè a l'hora de seguir treballant el dona més recursos i més, no sé, i més possibilitats a l'hora de tocar. Això, doncs, quan ens van tocar o ens van enviar el correu, també van dir, ¿esto qué es? Però sempre ens van agradar les propostes especials, com la de Palestina o altres propostes que sabíem que anava a ser algo especial. Perquè al fi i al cap, ja després d'haver tocat davant de 4 persones, d'haver tocat davant de 10.000, sempre busquen coses diferents. I haver tocat davant de presos i reclusos, per mi ha sigut una experiència única. És algo que m'ho recordarem sempre. A Pedraes. No. Va ser raro perquè, clar, allà reclusos no mos coneixien de res i l'únic que mos coneixia era el que mos va contractar, que era el que organitzava les activitats culturals de la presó. I, clar, els presos, les cares no són cares gratificants, com podeu entendre. Són cares de reclusos, saps? De gent que està condenada. Entonces, moltes cançons que són super happy, són super divertides, era com dir, que guai, saps? O sigui, així estem fent la festa per a gent que festa ben poca, saps? Això va ser un poc la contradicció. Hi ha moltes propostes damunt de la taula, tant de grups com de festivals, i sobretot el més important és que n'hi ha molt de públic, no? Comença a haver molt de públic. Va haver una temporada que et donava un poc la sensació que n'hi havia més grups que públic, però jo crec que ho estem superant, això, no? I ja n'hi ha molt de públic. Jo espero que puguem, com a mínim, mantindre esta embranzida i continuar creixent. També, doncs, quan les coses canvien, ens haurem d'adaptar a la nova situació i intentar que sigui per a bé, no? Que és una bona nova situació, el canvi de govern, que és per a bé, però que això a nivell musical i a nivell cultural que no signifiqui un retrocés i que la gent continuï apretant per a que no passi al mer com va passar als 80 i tant, no? I que no es torni a viure aquesta situació dependrà del govern, però sobretot dependrà de la gent, no? Per a que un govern, encara que vulguera fer les coses bé, necessita de la pressió popular contínua i més a nivell cultural per a que no sigui una cultura domesticada i una cultura que vagi fent la pilota el que mana, sinó que sigui una cultura que sigui crítica, constructiva al mateix temps, però sobretot que sigui crítica i que sigui horitzontal i de carrer. Sí, estem més a prop. Jo crec que sí, prou més. És una de les coses, de les poques coses que sí que s'ha canviat per a bé, no? Bé, no és l'única, n'hi ha altres coses que jo penso que han canviat per a bé. Penso que a pesar de tot i a pesar de tot el que ha passat, sí que n'hi ha en certs moments que contra tot pronòstic, no? Com diu la cançó de Brahms, contra tot pronòstic s'han mantingut certes coses, s'han mantingut una cultura alternativa, una música alternativa,
I bueno, ara és el moment a veure si podem continuar fer-ho pujar, no? Que vos acompanyem i que sempre heu estat als nostres pensaments i que sigueu forts i que torneu. I el dia que pugeu... No, i no vos oblideu la casalla, tampoc, no? La casalla no me l'oblideu.